Hola, Oriol. Només desitjar-te que avui és un dia molt especial per tu, moltes felicitats, com diem a les Terres de l'Ebre, feliç compleanys, dir-te que et trobem molt a faltar, no cal dir-ho, però que amb força, amb coratge i perseverança aconseguirem la vostra llibertat i la llibertat de tot el país. Una forta abraçada i un pedonàs enorme. Hola, Oriol, sóc la Judit. Des de Mont-roig del Camp et desitjo moltes felicitats. Guanyarem! Des de Mont-roig del Camp, moltes felicitats, Oriol. Seguim amb lluita. Des de Mont-roig del Camp, desitjar-te moltes felicitats, Oriol! Des de Vilafant a l'Alt Empordà, per molts anys, Oriol. Un petó ben fort. Felicitats, Oriol. Espero de tot cor que la propera la puguem celebrar tots junts amb llibertat. Una forta abraçada. Salut i república. Felicitats, Oriol, i fins aconseguiu. Família Sancho Granell des del Masnou et desitja moltes felicitats. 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 Oriol, els nostres millors desitjos pel teu aniversari des d'una vila marinera, Cambrils. Salut, força i endavant. Des de la Selva del Camp i desitjant veure't aviat, et desitjo un feliç aniversari. Company, salut i república. Hola, Oriol. Vicepresident. Des de Sants et desitgem... Per molts anys. Soc la Carme Padró. Que moltes felicitats. Que sàpigues que a Sant Vicenç tothom pensem en tu. Felicitats. Sembla ser que avui farà 51 anys, més o menys. Porto una gran avantatge, però espero que algun dia puguis arribar-me a agafar. Passa el millor que puguis, ja que les circumstàncies no són ni les millors que puguem arribar a imaginar. O sigui, la família la tens bé i nosaltres també estem bé. Esperem que tu, dintre del que hi càpiga, també puguis passar-t'ho bé. La senyora et dirà algunes coses. Val. Bon aniversari, encara que no podem estar junts i no és com abans. Però t'ho desitgem de tot cor. Algun dia t'abraçarem, però t'has de sortir d'aquí dintre. Hola, Oriol, muchas felicidades, te echamos mucho de menos, siempre estás con nosotros. Un abrazo. Hola, Oriol, volem que sàpigues que tots els minuts que estàs a la presó per als veïns de Sant Vicent dels Horts no és gens normal. Una abraçada molt forta. Oriol, ja veus que des de Junts per Sant Vicenç i des de Sant Vicenç dels Horts no deixem de pensar en tu. I ara que estem confinats ens sentim molt a prop, una mica més a prop, del que esteu vivint des de la presó. Et volem dir una cosa. 1, 2 i 3. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana Reus et desitgem moltes felicitats, Oriol. Tenim moltes ganes que sortiu tots i totes i que ens puguem trobar ben aviat. Des del Catllar et desitgem moltes felicitats, Oriol. Força, salut i llibertat. Una forta abraçada. Bé, Oriol, moltes felicitats. Llàstima que un any més ho hagis de celebrar lluny dels teus, però esperem que ben aviat tu i tots els altres presos i preses polítiques, exiliats i exiliades, ho pugueu celebrar en família i amb fortes abraçades. Cuideu-vos. Oriol, des de la secció local de Botarell, desitgem molts i bons anys. Salut i república. Hola, Oriol. Primer que res, moltes felicitats de part meua i m'agradaria també felicitar-te com a representant del poble de Castellvell. Estic segur que moltes persones del poble voldrien felicitar-te personalment i no ho podem fer. Però sobretot això, que sàpigues que tenim moltes ganes de veure't, tenim ganes de que estigues al nostre costat un altre cop i res, moltes felicitats, vale? Una abraçada molt forta. Doncs justament el que diu la cançó de l'Aute, que ahir ens va deixar desgraciadament, és el que et desitgem i el que desitgem, la llibertat. Per molts anys, Oriol. Per molts anys, Oriol. Bones, Oriol, des de Ponent i des de Castelló Farfanya, en aquests dies de confinament, acompanyat de la meva mare Carme. Hola. Et volem felicitar l'aniversari. M'hagués agradat conèixer-te en persona. Espero poder fer-ho aviat i que aquesta situació injusta que estàs vivint tu i tots els presos polítics s'acabi el més aviat possible i que pugueu tornar amb la família. Des de Mont-roig del Camp, en molts anys. Em dic Xavier, mossèn del poble de Vilanova del Camí. M'han ofert la possibilitat de fer aquest mini vídeo per felicitar a l'Oriol Junqueras. Oriol,
Moltes felicitats en el meu nom i de totes aquelles persones que estan al meu voltant. Una forta abraçada. Visca Catalunya lliure. Portem una colla de dies confinats i el qui se'm queixa gaire li dic que hi ha qui passa de 2 anys confinat en molt pitjors condicions i que sempre que l'he anat a veure m'ha rebut amb un somriure i m'ha animat. Per tant, avui és el dia perquè et tinguem present, et desitgem molta salut i que aviat s'acabi aquesta terrible injustícia. Que t'ho passis bé tant com puguis i que aquesta Pasqua altre cop diferent s'acabi amb aquell vell crit mosaic. L'any que ve, Jerusalem. Salut. Per molts anys. Malauradament, ja deu ser el 3è aniversari que passes aquí dintre de la presó i això no és que ens animi ni que ens ompli d'alegria. Però bé, fem aquesta iniciativa que és felicitar-te pel teu aniversari i, malgrat les circumstàncies, doncs intenta'l passar el millor possible. Estem al teu costat i lluitarem fins a l'últim alè del nostre esperit perquè puguis sortir de la presó. Un petó ben gran. Vivim uns moments difícils amb una situació complicada, sanitària, que s'uneix a tots els problemes que el país ja té i que ve arrastrant des de fa bastant de temps. Esperem que tot se solucioni, esperem que vagi endavant. Nosaltres, la comunitat, estem bé, aïllats, sense visites, etc. Però bé, i esperem que aviat tot se solucioni i puguem recobrar la normalitat en tots els aspectes. Una molt forta abraçada, moltes felicitats i una abraçada també per a tots els teus companys. Mai més confondrem els mots. No direm dolor el que volem dir vida i no direm ombra el que és llum. És un poema de l'Eulàlia Amorós. És una poetessa de Reus que s'ha mort ara fa poquet. Moltes felicitats amb el teu aniversari. Esperem que l'any que ve el puguis celebrar amb la gent que estimes. Moltes felicitats. Hola, Oriol. Esperem veure't ben aviat i que tinguis un feliç compleanys. Adéu-siau.